Certament visc en un temps molt fosc. La paraula innocent és insensata. Un front net demostra insensibilitat. Aquell que riu no ha sabut encara la terrible notícia. Quina mena de temps en el qual parlar d'arbres és gairebé un crim, perquè implica silenci sobre tants delictes. La veritat és que encara em guanyo el pa, però creieu-me, és pur atzar. Res del que faig no em dóna dret de menjar fins a atipar-me. Casualment no m'ha tocat, però si la sort em deixa, estic perdut. Em diuen menja i beu. Si en tens, alegra-te'n. Però com puc menjar i beure si tot allò que menjo ho prenc els que passen fam i el meu got d'aigua manca als que moren de set? En canvi, menjo i bec. També m'agradaria de ser savi. Els llibres antics ens diu què és ser savi. Mantenir-se allunyat de les lluites del món, passar el temps escàs sense por, defugir la violència i tornar bé per mal, no satisfer el desig, sinó oblidar. És tingut per saviesa. Però no puc fer res d'això. Certament visc en un temps molt fosc.